En aquesta segona part us ensenyarem com fer les gràfiques d'una variable quantitativa contínua. Farem l'histograma i el polígon de freqüències de la freqüència absoluta i de la freqüència absoluta acumulada de la taula de freqüències global. Després farem el diagrama de barres bidireccional per sexes. El més típic d'aquest diagrama és la piràmide de població. El diagrama de barres bidireccional és un gràfic com aquest. I per últim farem un diagrama lineal per als grups d'edat. Comencem. Per fer el gràfic, com ja hem fet els gràfics a la variable quantitativa discreta, agafarem el primer gràfic i el copiarem. Ctrl+C, Ctrl+V. A continuació, el que farem és canviar les dades, perquè naturalment hem d'agafar les dades de la variable quantitativa contínua. Seleccionar datos. Aquest primer correspon al vermell, en aquest cas. Per tant, posarem polígon de freqüències. I ara seleccionem les dades, no de la discreta, sinó de la contínua. Anem cap a dalt i agafem la FI. I donem acceptar. Fem el mateix amb l'histograma. Posem histograma, anem aquí, tornem a anar a la contínua i agafem la FI. Acceptar. I ara hem de canviar les etiquetes de l'eje horitzontal. Editar, no és la discreta, és la contínua, aquestes d'aquí. I li donem acceptar. I ho tenim. Naturalment no estem mesurant les trucades, sinó la mensualitat. Per tant, canviarem el títol d'aquí a baix. L'etiqueta vertical està bé, FI, i això el títol és histograma de FI i polígon de freqüències. Histograma de FI i polígon de freqüències. Bé, l'únic que falta és que les barres han d'anar juntes, no separades, perquè és una variable contínua. Per ajuntar les barres, hem de seleccionar les barres, d'acord? Botó secundari del format a sèrie de datos. Ens apareix aquí a la dreta el formato. Llavors, on veiem ancho de l'intervalo, veiem que posa 209, el posem a 0 i donem a l'intro. Ja tenim les barres juntes. Per fer-lo més maco, el que farem serà posar un borde de color negre perquè ressalti i el posarem de 2 punts, per exemple. Ja ho tenim. I ara anem a fer el de freqüències absoluta acumulada. Copiem, Ctrl+C, Ctrl+V, perdó, i ara el baixem, traiem això, i ara posem aquí primer de tot F majúscula I, aquí posarem igual, i ara hem de canviar la columna FI per la F majúscula I. Seleccionem el gràfic, ja està seleccionat, diseño, seleccionar datos, modificar, això, i no és aquesta, sinó aquesta. El mateix farem per l'altra. Histograma, modificar, valores de la sèrie, l'acumulada. Acceptar. I acceptar. Ja ho tenim. D'acord? Bé, ara anem a veure com es fa, d'acord, el diagrama de barres bidireccional. Llavors el que farem és agafar aquesta, Ctrl+C, Ctrl+V. Posarem diagrames de barres bidireccional per sexes, per canviar el títol. Vale. I ara hem de canviar les dades. Un altre cop, diseño, seleccionar datos, el polígon de freqüències és el vermell, aquest serà el de dones. Dones, i ara seleccionem les dades, en aquest cas serà la de percentatges.
Generalment es fa amb aquesta columna, però també es pot fer amb la FI. Seleccionem percentatges i donem acceptar. El mateix per a l'altre. Ara, homes. Seleccionem les dades de percentatges, que seran aquestes d'aquí. I donem acceptar. I acceptar. I ara hem de canviar el tipus de gràfic. Canviar tipo de gráfico. Y aquí seleccionem diagrama de barra, barra agrupada. Y traiem lo d'eix secundari. Vale, acceptar. Ja veiem que tenim el diagrama de barres, però tenim a les dues direccions. Vull dir, en una direcció, volem que surti a les dues direccions. Com ho fem això? Per fer això haurem d'assignar a una de les dues sèries un percentatge negatiu, per exemple a la de homes. El que farem llavors és agafar i agafarem el percentatge d'homes i el copiarem. Control C, d'acord? I en aquesta manera i ara ho enganxem aquí a baix. Però si enganxem en Control V ens sortirà això. Què hem de fer? Hem d'agafar, fer Control C i anar aquí i anar a pegado especial, pegar valores, formato de valores y números. I ens sortirà tal qual, perquè si no enganxa les fórmules i ens surt malament. Ara agafarem i amb la cel·la aquí al costat la multiplicarem per -1. I ara arrosseguem. Si no ens surten percentatges, el que farem és anar aquí i donar-li porcentaje. Bé, una vegada fet això, d'acord? Ara agafarem la sèrie, seleccionar datos, i en seleccionar datos agafarem homes, modificar, els valors de la sèrie, i agafarem aquests d'aquí. Acceptar i acceptar. I fixeu-vos com ens surt. Però ara hem d'igualar les barres perquè estiguin a la mateixa altura. Per fer-ho, seleccionarem, d'acord, les barres, una de les dues, la que vulguem, i dar format a sèrie de datos. Llavors, en superposició de sèries posem 100%. I ara les tenim a la mateixa altura. I en ancho de l'intervalo posarem 0% perquè sigui contínua. I ara les tenim. Fixeu-vos que aquesta surt de color negre i aquesta no. Doncs res, li posem un borde igual que hem fet amb l'altra. Línia sòlida, de color negre i del 2. Bé, i ara ens falta que aquest eix surti a l'esquerra. Com ho fem? Doncs el que farem serà agafar, seleccionar l'eix i en opcions del eje, aquí en la última, busquem etiquetas y en etiquetas, on posa posición de etiqueta junto al eje, no, posem bajo i ens sortirà aquí al costat. Molt bé, i ara això és la mensualitat i això és el percentatge, per tant posem PI. I ara col·loquem la llegenda. Li donem elementos de gràfico, llegenda. I ens apareix homes i dones. Ja ho tenim ben fet tot el diagrama de barres bidireccional. I per últim ens falta el diagrama lineal. El que farem serà agafar aquest diagrama de barres per grups d'edat, que ja tenim 4, i ja tenim les llegendes, i el copiarem aquí a baix. Per no copiar-lo aquí damunt, podríem copiar aquí damunt, no hi ha problema, i taparíem això d'aquí. O sigui que ens aniria perfecte, ho podem fer perfectament. Bé, ho posem aquí, fixeu-vos, si ho posem aquí damunt, queda tapat això i queda més maco. Bé, doncs ara farem igual que sempre. Fixeu-vos que ja estan per colors, estan per colors i llavors agafem, d'acord? Seleccionar datos, per sempre. Doncs comencem. Modificar 18 a 35. Anem cap aquí. Variable quantitativa contínua, perdó. Anem cap aquí.
i seleccionem la FI. Aquesta d'aquí. Aceptar. Següent. Modificar. La valors de la sèrie. Continua. I ara és aquesta d'aquí. Següent. Hem d'agafar modificar. Valors de la sèrie. La contínua. És aquesta d'aquí. Acceptar. Per últim, més de 65. Anem a, perdó, primer aquí. L'amplifiada. Una miqueta. Agafem, posem més de 65. Ara sí. Valors de la sèrie. Contínua. Agafem aquí. Aceptar. Ja estan les 4. Ara, etiquetes de l'eje horizontal. Seleccionem, continua i qualsevol d'aquestes 4. Per exemple, aquesta. No, perdó, sense la classe. Aquí, aceptar i aceptar. Deixem a baix. Ja tenim les 4. I ara agafem i canviem tipus de gràfico. D'acord? Serà de línia. I ara les tenim de línia. D'acord? Acceptar. Vale. Si volem podem associar el color que tenia cadascuna d'elles. 1835, 555, 5565 i més de 65. A millor no coincideixen els colors. Vale? Llavors els podem canviar. Com canviar-los? Pues senzillament seleccionem una variable, vale? De format de sèrie de datos. I aquí on posem línia, seleccionem el color corresponent. Vale? Veieu, no? Que 55-65, aquesta que anava de color... A veure quin color tenia... Taronja. Doncs vinga, taronja. Vale. El de 8 a 35 era verd i l'altre era lila. Sembla, si no recordo malament. Correcte, per tant ja ho tenim. I ara l'únic que hem de fer és posar aquí mensualitat i posar diagrama lineal per grups d'edat. I ja estan tots 4 diagrames. A partir d'aquests diagrames podem extreure conclusions. D'acord? Fins aquí la variable quantitativa contínua.